Del llibre Un cel de plom. El recompte, el recompte, el recompte. Com a Ravensbrück. L'esperança és que s'acabi el recompte i puguem anar a matar-nos treballant per produir municions contra els que ens han de salvar. L'esperança és fer com si estiguéssim fortes, disposades a donar tot el que ens queda de vida treballant. Arrenquen els rosers del comandant Edmond. El recompte, el recompte. És com si duguéssim un pesant núvol negre de barret, la fabrícula que ens aixafa, fins que finalment donen per acabat el recompte i ens toca arrossegar-la. Ens comuniquen les noves normes, prohibit portar cinturó, butxaques i bosses, i miro el saquet que m'havia fet i duc penjat a la cintura. Prohibit pentinar-se, prohibit riure, prohibit cantar, prohibit parlar en el comando. Els miro els rostres d'odi.